unes quantes anècdotes. Dir-vos que en acabar hi ha una mica de refresca allà darrere Cecília, president, i esperem que no us ho passeu bé i passeu un bon cap de setmana. Gràcies a tots. Quan m'ho anem dint, no s'hi està molt. Jo no sé, jo que s'ha anat amb res. Però ara, aquí sol. En allò vull dir que jo vaig néixer jo que no hi ha més de la cor i no hi ha, ja ho veu tot. Jo l'hem de decidir d'un bé. Jo vull dir que fa molt d'anys que em queda aquí, ja ho sé. Que jo ja era per mi. Perquè diré una cosa, que fa 50 anys van conèixer un major i un Joan, que seria jo. Jo vaig dir, Joana, no sé on som més tard, no vaig dir que no em vinc, perquè el que fa de tu, dic que hem d'anar a fer feina cabrejada, que hi ha tanta inca, i ell que hi va trobar que no era bo fer. Entonces vaig decidir venir-se a fer la feina cabrejada. Jo ja vaig anar a l'entendre que tant mirar, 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 que tant mirar. Tu me n'has donat vida. I aquí hi havia un mal de coses per la tomata, amb el bar gaire de la nostra història, un cop així. Allò van ser, va dir, no, ara he d'anar a fer feina. De allà que no està, ara ja ha vingut, amb un pany, amb un pany, amb un pany, amb un pany. D'aquesta manera no hi ha passat un altre dia, per allà. Ja s'ha de respirar pel cap. Bueno, jo m'han dit molt de mi que els passos allò per aquí, perquè en tenen un minut de pedra, que aquí ha d'anar a fer la moda, que ve d'entro de mani, per tot el que fos. No hi ha ni micro, sí. Pots arribar al diari, eh? Tot ets un major. M'he de menjar, trobo, ja. Per què m'ho he de menjar? D'acord. Bé. Després vaig anar, passàvem un any, van fer el 71, van fer el bar, el tirar. I ja passàvem el bar. I ja serà, no m'ho diré, no m'ho diré. Bé, quan arribàrem a l'unitat de Sant Ull, no hi havia res. No hi havia tant de gas, com fa això,
cançó.
Vicenç també feia petxada, no? Que ja tenia... Venia... Havia petxada una casa ja de cada any, però això era molt de temps, perquè allà a casa ja de temps no hi havia abans com ara. I si no, deia que no, 41, per un dinet. I el Vicenç, que no em feia com ara, i jo també feia com ara, i cantava una cançó d'excursió. Cantava el Parada. Jo diria un inglès que diria cada d'esto, així sí que. A cantar amb altres, amb els grans estigues. No ho vam cantar i que jo, que hi ha un pedaç, hi ha un pedaç. I que gran. Me van molt bé, tot d'una cosa a cantar. D'aquesta manera, cantava molt el Parada. Tu amb el que em cantés, per això. Me llaman el Parado. No puedo ni llegar a ver, no. Porque me paro. Na, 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 na. Me paro, me paro, me paro, me paro, me paro. Bé, com ser jo. Coses per aquí, no n'hi ha més, si ve bé. També... Fa 3 anys... Això de la vida tan clau... Si no ens veiava, no podia buscar. Perquè va entrar, no hi ha gaire, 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 no hi ha gaire. Fins i tot hi va entrar, en el mes de 60, no recordava que jo havia de fang. L'aigua de mar no va entrar per aquí, així que va entrar l'aigua per aquí, va ser aquí, va poder sortir i va tornar darrere. I no, jo no em tornava. Però l'aigua havia de tornar per aquí, per aquí, per aquí. Aquí hi ha algú diu, no, encara hi ha algú diu, que està fent una aigua, això. Jo vaig tenir una espada de treball per anar amb els fills. Però de dir que vam amb una feixa, tot el seu pe, un bon medicó. Bravo! Sí, demà. Sí, demà.